Bé, no sé si vostès seran des que van marcant en el calendari els dies que li falten per a les vacances o són des que treballen sí o sí. Nosaltres avui hem volgut al carrer per conèixer quins són aquests oficis de l'estiu. Per exemple, l'orxater. Hola, soc Merche, tinc 60 anys i treballo d'orxatera. Me passe tot l'estiu venent orxata i prenent-ne jo també perquè és que m'agrada molt. Sense cap mena de dubte, un ofici imprescindible perquè els que se queden tot l'estiu a la voràgine de la ciutat necessiten una miqueta de frescura i de dolçor. Abans de preparar l'orxata, la nostra heroïna comença la jornada baixant de l'autobús i anant al seu punt de venda a la plaça dels Pinassos. Toni, por favor, colócame tú el cartel. Sí, hombre. ¿Cómo no? Gracias, Toni, por poner el letrero. Que vaya bien el día, Merche. Gracias. Hasta luego. Hasta luego. Horchata d'Alboraya, senyora. Horchata d'Alboraya, senyores. Senyores, horchata d'Alboraya. Bon dia. De quin tamany la vol, bonica? Merche, costa vendre orxata en estiu? No, ara en estiu no costa, perquè mira, tenim un producte molt bo. Entonces així n'hi haurà uns 70 litres, però s'acaben molt bé. Se ven, sí. 70 i 70, més 140. influït esta també, que pot tindre també 60 o 70 litres. O sea, que en un dia se poden esgotar els dos tifosis? Sí, se poden vendre els dos, sí. Ara, tu també li dones al piquito per a provocar la set, no?, en el client. Sí que és de veres. A mi m'agrada molt parlar-li a la gent, dir-li que és molt bona. A tu t'agrada el teu treball? A mi m'encanta. Per què? Perquè m'agrada vendre, m'agrada parlar amb la gent, oferir un producte que sé que és molt bo. I no és dur estar a l'aire lliure tot l'estiu, el dia de ponentar, el dia de... Pues dependís també d'on estàs, perquè així estic molt bé, molt a gust, perquè està a la sombreta, corre aire... O sigui que diguem que això és quasi el puesto millor. Treballes tot l'any? Treballo des de la primera setmana de març fins a finals d'octubre. Aleshores, com dus això de l'estiu, tot l'estiu, estar així treballant, no tindre vacances? Doncs mira, perquè ja s'hem acostumbrat. I com després tenim des d'octubre, diguem, fins a març, que no fem res, doncs aprofites esos días, pues si te vols anar a algún puesto, pues entonces inicie temps. ¿Dos? ¿De qué tamaño, cariño, me has dicho? ¿Un pelo de esto para cortármelo? Sí, señora. Sí, señora, claro. Le aguanta un parell de dies. Escolta, i pots, Merche, aguantar la tentació tot el dia servint orxata? Jo vinc que el primer que faig quan acabe de manejar-la és provar-la. La primera que la prove sóc jo. Control de qualitat. Eso es. Y entonces pues yo le dic, pues avui estava així, o avui l'he trobat més no sé què, o avui l'he trobat, saps? O sigui que jo sóc la que li passe, diguem, el part de dir, oh, que bona estava avui. Avui pareixia que no m'estava tan bona. Tu, Merche, te guanyes el sou, però bé. Quines qualitats cal per a ser bona venedora d'orxata? Pues mira, pues això, ser simpàtica, ser educada, tindre bona presència, per almenys anar a sear i estar convençuda de que la feina que estàs fent és una bona feina. Ja està. Jo crec que és el més important, això. Conèixer a esta filòsofa de les xicotetes grans coses ha sigut un plaer. Li desitgem un bon treball i que li condisca l'estiu.